tigre. El petó de vaca. El petó de por. Però n'hi ha un que està prohibit. Prohibit? És el petó de rosquilla, no! El petó de rosquilla és un petó que s'ha de fer d'amagat. D'amagat? Sí. Què vol dir d'amagat? No ho sé ben bé, però és que els grans, quan se'l fan, si tu te'ls mires, paren i dissimulen. I dissimulen? Sí. Escolta. I si aprenem a fer aquest, xitxeta? Però és que jo no sé com es fa. Jo tampoc, però és molt fàcil. És un petó de rosca, em fas una boca com una rosca. Ah, sí? I xiu-xiu. Xiu-xiu-xiu-xiu. I xiu-xiu-xiu-xiu. I xiu... Hola. Hola, tu. Provem? Va, Espera, sí. espera, xitxeta, espera, ja veuràs que xulo. Mira, tu, ja està. Tu seus en aquesta cadira com si fossis una princesa. I dormo. Va, i tu t'adors, vale? Vale. Molt bé. Què us penseu, que no m'agrada fer petons? I tant. Clar, perquè és la princesa, la vella dorment del bosc, i ara jo vindré i clar, i dic... Però, un moment, ni un llit, ni una cadira, ni res. Li faig el petó ara aquí al mig de tothom. No, jo no és que no en sàpiga de fer petons, no, però clar, li haig de fer un petó aquí al mig de tothom ara. Li faig un petó de... A veure, un petó de tieta, saps? Aquests que... No, un petó de nen de la classe. Apa, de rosca! De rosca no, que és molt difícil, eh? Sí, que jo sóc una princesa. Molt bé, molt bé. Li haig de fer un petó i prou, eh? Vale, de rosca, ja està. Espera't, eh? És que... Bueno, espera't, home, no m'atabaleu, que agafo una mica desbranxida, perquè si no... Un, dos, espera't, Un moment, que agafo una mica més de branxida. Espera't, aquí hi ha una rampa que va molt bé. Ara sí. Vinga! Estic nerviós, tu. Ja està, I ara la princesa es... Que sí, jo li faig un petó i ara... Xinxeta, va, ja està, xinxeta. No, que ja està, no. Jo li he fet un petó i ja està. Bueno, però és que... No, ja ho sé que no s'ha despertat, però bueno, no s'ha despertat. Xinxeta. I per què no s'ha despertat? Que sí que jo li he fet un petó. Xinxeta. Això és que a la Xinxeta li ha passat alguna cosa. Xinxeta. Xinxeta. Xinxeta! Ja està, ja s'ha despertat, ho veu? Ja està. Però que no m'havies de fer un petó. Sí, ja te l'he fet, que he agafat una mica. Ah, sí? Me l'ha fet? Que sí que l'he fet una mica desbranxida, que com que aquí no tenia espai, sabeu?